nom del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i del grup municipal també de Sant Feliu de Guíxols per presentar la resolució que hem presentat al Parlament de Catalunya en relació a l'obertura d'aquest pas públic que estem precisament ara en aquests moments de Can Rius, pas públic que està privatitzat des de fa 30 o 40 anys i que, segons la llei de costes, obliga, i així com ho diu, de que hi ha d'haver-hi un accés lliure al mar, i en aquest cas aquest accés lliure al mar està impedit per aquest el Club de Mar, que ha construït o va construir durant molt de temps doncs, aquesta paret que tenim aquí al darrere, però no només això, sinó que ha construït també una espècie de pantalà també que el tenim aquí darrere i ha emporlonat tot un espai públic que impedeix, i això és el més important, impedeix l'accés públic, l'accés dels ciutadans i ciutadanes de Sant Feliu i dels que molts que visitem doncs, aquesta població, aquesta porció de mar, aquesta porció d'espai públic. La nostra resolució insta el govern de la Generalitat perquè faci les actuacions administratives pertinents per tirar endavant la destrucció, la demolició d'aquesta paret que tenim aquí al darrere i obrir aquest espai i, a més, també totes aquelles actuacions que ha fet doncs, aquí al darrere també perquè puguin tenir un accés públic i no privatitzat. En aquests moments és el Club de Mar l'únic i els seus socis que gaudeixen d'aquest espai. Aquest és camí de ronda, a més a més és camí de ronda. El que demanem és que tot aquest accés d'aquí, que això és un espai públic, perquè la llei de cost ho permet i la Constitució també, i tot el camí de ronda que va des d'aquí fins a dalt, hi ha un altre espai, això és l'antic camí de ronda, sigui un pas públic. Què ens trobem? Aquí a l'estiu, gent té les seves vagues aquí, tenen guarda. Això és una situació bueno, completament estranya. És semblant al cas amb Pedro J. a Mallorca, recordeu? Aquell que va anar amb Puig amb la careta a la boca, aquell diputat. És el mateix cas. Això és un espai públic que té un ús privat. Un espai públic.